Doncs anem a tastar el Pieles, que per mi és la primera vegada que el tasto. No havia tastat aquí a Menorca un vi d'aquest estil. Varietat Chardonnay tenim aquí. Chardonnay de la tanca 12, mateix raïm de l'altre vi, del vi que es diu tanca 12, però processat d'una manera radicalment diferent, res a veure. És una extracció molt més salvatge, més ruda, molt més rústica, les 3 R's, rústico, rural i rupestre. Però en finura. Però fina, clar. Home, aquí trobem aquesta herba seca, aquest heno, molta mel, però molt fina, no? Aquest punt dolcet que sembla que trobaràs a la boca, que no, que ja es veu que hi ha el punt oxidatiu, però no està aquell, no és tan rudo a l'aroma que sents en el nas, no? Notes finura. Això jo crec que és un vi, bueno, com per endintar-se en un món del vi blanc totalment diferent i acostar-se un poc als oxidatius, però sobretot per acompanyar-ho amb menjar. Sí. Per això jo ho faria amb un formatge curat d'amor. Sense cap problema. Aquest punt picant, no? Sí. És un vi que ens serveix molt bé d'aperitiu, acostuma a funcionar molt bé, amb coses una mica més salines, unes bones anxoes, una cosa així, o un bon formatge vell, i també de postres. A mi m'agrada molt de postres, amb un bon formatge. Personalment, el maridatge perfecte és un bon tatent de poma, és imbatible. Jo crec que per aperitiu és perfecte també perquè te prepares a boca per menjar. Estem acostumats a fer una cervesa o algun producte així que és més feixuc i això és refrescant, però a més et dona aquesta salivitat. Sí, de fet, ara que parles de salinitat i d'aquest toc mineral i calcari, una de les coses que fem a la tina és deixar-lo de vegades una mica obert fins que fa una mica de vel, que el vel és el que fan els vins de Jerez, i a nosaltres ens recorda aquest toc una mica salí, per això d'aperitiu ens agrada molt. De fet, aquesta ampolla ens recorda una mica per un costat els jerezes i d'altra banda els vins grocs de Jurà. És un petit homenatge també a aquells tocs que nosaltres també notem en aquest vi. Sí, molt diferent aquest bòtil, però és veritat que els vins de Jurà tenen aquest toc, aquest gel. M'agradaria molt provar també l'espumós que feu per veure també aquest punt de maridatge que tenen les bombolles. Vamos a por las burbujas. L'escumós, les burbujas menorquines. Tastem el blanc, però també feu un de rosat. Fem un rosat, fem dels dos. I sempre el que busquem és, una mica seguint la línia de resta de vins de vinifadet, res a veure amb el Pieles, busquem frescor, suavitat, bona acidesa, que agradi a tothom, però que tingui matisos i riquesa. Té aquest punt de bulleria, no? Sí, això li ve de la feina que fem amb lies o que hem vist el polsim aquell de l'ampolla. Allò el que fem és anar jugant una mica, anar remenant de tant en quant, perquè li vagin donant també una mica més de greix, de boca, aquests tocs de bulleria, toc de llevat. Jo sempre dic que quan anem a un forn d'aquells antics, els que encara fan el pa amb llevat o amb massa mare, que fa aquella olor per tot de llevats, és el que normalment trobem en els espumosos, perquè hem fet bastanta feina, aquí com a mínim són 12 mesos de lies, de feina amb lies i aquesta cremositat i aquest toc de forn antic. Es combina molt bé amb la fruita, perquè té una fruita blanca molt marcada, però aquelles notes més. I en boca és molt refrescant, manté molt bona fruita, però fa aquella netedat, que parlàvem que el Pieles també ho fa, però això és diferent. Clar, a una bona acidesa, aquí li afegim també el carbònic, que el carbònic sempre neteja, sempre i quan sigui amb una bombolla fina, això t'ho assegura, primer fer servir determinades varietats, però sobretot temps de lies que va fent que les bombolles cada vegada siguin més fines. Que no sigui punxant. Que no sigui allò que t'omple la boca de seguida i que no pots veure, no et pots empassar. Els espumosos han de tenir bombolles, però han de ser bombolles que no molestin. Jo això sí que ho veig com un superaperitiu. Sí, fantàstic. Fins i tot per aguantar un dinar així de festival, d'escopinyes, de gambes, de tot el que tenim de producte del mar de Menorca, això és fantàstic. Interessant, les bombolles menorquines.
Jo crec que són una gran aposta de futur. Ja fa 13 anyades que les fem, tenen molt bona acollida entre el públic i és un producte que a poc s'està incorporant més al consum en general a Menorca. I jo crec que Menorca és un indret fantàstic per elaborar vins d'aquestes característiques. Doncs moltes gràcies, Lluís, un plaer aquesta A experiència vosaltres. d'avui. Salut Salut. i oli i aigua. Oli, aigua.